Colabo está en la casa. Atenció, tot l'equipatge de cabina que superi les dimensions o pes permès serà rebutjat a la porta d'embarcament. Quan sigui possible, es facturarà a bodega de l'avió amb un cost de Si no està segur si el seu equipatge de cabina compleix tots els requisits, ho pot comprovar a les taules d'equipatge abans d'anar al control de seguretat. Al control de seguretat. Gostamos muito do Porto. Patricia te demana 784 examen. Patricia te demana 3 exàmens. No, 4. No, 5. No, 6. Colabo está en casa.